Perdó. Doncs estem aquí avui a l'IGOP, que és un centre de l'autònoma que ens està dit als locals del col·lectiu organitzador, que és el SCEC, que vol dir Squatting Europe Collective, és a dir, el col·lectiu europeu d'ocupació, que es va crear fa uns 5-6 anys d'ençà i que vol estudiar els moviments socials i en particular l'ocupació. Aquest taller d'aquests 3 dies que farem aquí en aquest espai es centrarà en 3 eixos de vivenda, que és avui, demà centres socials i el dissabte de llocs de treball. Però ahir ja havíem començat amb un esdeveniment de caire més cultural entorn a la producció cultural dintre dels centres socials ocupats. How is the situation of squatting in Berlin? Well, we have a really long tradition of squatting houses in the 1980s, 1990s, and many of these houses are legalized today and still exist as housing projects, but it is really hard to squat a new house because we have an absolutely repressive police tactics to evict the house in the first 24 hours after squatting today, and therefore I think in the last 5 years we had only 2 or 3 new squats. Bom, a gente tem alguns movimentos muito organizados e enfim, que lutam pelo direito à moradia e que têm feito conquistas importantes, mas eu acho que o que a gente tem majoritariamente no Brasil são iniciativas individuais ou coletivas não necessariamente organizadas em um movimento. I llavors l'objectiu d'aquestes jornades és de reflexionar entorn a aquestes temàtiques que hem esmentat i que per intentar trobar estratègies conjuntes entre activistes d'arreu d'Europa i també d'altres continents que estan aquí per discutir alternatives que no només es centren en l'ocupació, sinó també en alternatives que es fan des de la propietat pública o privada. I llavors el que tenen en comú totes aquestes iniciatives és l'autogestió i el que busquem doncs, definir són estratègies conjuntes i maneres de coordinar-nos més enllà de les fronteres.